Com aneu, valencians? Des de l'univers del valencianisme fem este vídeo per a que conegueu un poquet més sobre les normes del Puig d'una manera escueta però concisa. Esperem que vos agrade. Pues bé, què són les normes del Puig? Es tracta d'una normativa també coneguda en el nom de les normes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. S'elabora en l'objectiu de promocionar les formes tradicionals valencianes, per lo que és una normativa totalment genuïna de la nostra terra. I en quin any es va crear aquesta normativa? Pues en 1979, per part de la secció de Llengua i Literatura Valencianes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. La normativa es va crear per part d'experts, com per exemple filòlegs. Per a fer-la, tingueren en compte treballs, estudis, inclús normatives antigues, per a poder fer aquesta normativa el més perfecta possible. Poc temps després de la seva elaboració, va rebre un recolzament multitudinari per part del poble valencià. Un exemple d'això són les més de 1.000 firmes de persones, entitats, intel·lectuals arreplegades recolzant-la en l'acte d'adhesió d'esta normativa que es celebrà en 1981 en el monasteri de Santa Maria del Puig. Imagineu-vos el recolzament tan multitudinari que tingué la normativa que al principi de la dècada dels 80 s'oficialitzà. Què significa això? Pues bé, significa que esta normativa va ser usada en els seus escrits per part de la Generalitat, diputacions, ajuntaments. D'esta manera, s'utilitzà esta normativa per a l'ensenyança acadèmica del valencià, també en els diaris oficials de la Generalitat Valenciana. Inclús es redactà el primer Estatut d'Autonomia Valencià en esta normativa. Sí, en les normes del Puig. No obstant, en 1983 es produís un canvi polític en la Generalitat, ja que el poder passà de UCD al PSPB. I què passà? Pues bé, que el conseller de Cultura d'eixe temps, Ciprià Siscar, llevà l'oficialitat de les normes del Puig. Esta normativa, per qüestions ideològiques i polítiques, deixà de ser oficial. D'esta manera, en qüestió d'uns mesos, es passà de que els xiquets de l'escola reberen valencià en esta normativa a que els mestres que donaven l'ensenyança en valencià en les normes del Puig anaren al carrer. Si això no és discriminació lingüística i politització de la llengua... I què passa després? Pues bé, encara que li llevaren l'oficialitat a esta normativa, continua tenint un recolzament multitudinari per part del poble valencià. Una prova d'això són les dades arreplegades en l'estudi que va fer Àngel Calp quan era membre de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, en el qual s'estudià la producció literària que n'hi hagué entre 1979 i el 2004 en les normes del Puig. Els resultats obtinguts en aquest treball d'investigació foren excepcionals. 656 publicacions per part de més de 200 autors distints. La cosa és que si acotem eixa franja temporal entre els anys 1992 i el 2001, és una mitjana de 40 publicacions anuals. I què significa això? Pues que la producció literària en esta normativa era més del doble que les d'altres idiomes com l'aragonès o l'aranès. Això és sorprenent si tenim en compte que aquesta normativa estava censurada i no se podia dependre en les escoles ni tampoc usar-la en els organismes públics. Voleu altra prova del recolzament que tenia aquesta normativa en aquesta època? Sí, no? Pues bé, la Junta Central Fallera utilitzà la normativa de les normes del Puig des del final dels anys 90 fins al 2002. Sí, fins al 2002. Per què?
pues altra vegada per raons polítiques. Però ixe no seria el colp més dur que varen rebre. Com tots sabreu, a final de la dècada dels 90, començà a elaborar-se i a crear-se l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Si s'haguera aplicat la lògica, perquè els valencians sí que necessitàvem un ent normatiu de la llengua, però lo lògic haguera sigut que la normativa siguera les normes del Puig i que l'ent normatiu siguera la secció de llengua de la RAC. Però no, la lògica no s'aplica. I per què no? Pues justament altra vegada per raons polítiques i ideològiques. Sí, altra vegada, lo mateix. Què passa? Pues que justament en eixa època va coincidir en eleccions generals i els resultats d'estes no estaven clars. No estava clar qui anava a ser el futur govern d'Espanya. Pues bé, els polítics catalans varen veure que era una oportunitat perfecta per aprofitar-se. I què passa? Pues que li oferiren el seu recolzament, en este cas, al Partit Popular, a José María Aznar, però a canvi el PP tenia que assegurar-se que sí o sí es crearia una acadèmia normativa per a la nostra llengua que defenguera les tesis de l'unitat de la llengua. Aixina que una vegada més el futur del valencià seria u o altre depenent del color polític d'aquest moment. Què pinten els polítics en el futur de la nostra llengua? I més encara si són de Catalunya o d'altres regions d'Espanya. Què pinten? No hauríem de ser nosaltres els que decidim pel futur de la nostra llengua? Si és llengua valenciana, hauríem de decidir els valencians, no? Però bé, ja parlarem sobre este tema en altres vídeos que dona per a molt. La cosa és que al final es crea l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i en 2006 s'instal·là esta acadèmia en l'Estatut Valencià. Què significa això? Pues que exclusivament este normatiu tenia el poder de regular tot lo referent al valencià. I bé, com afecta tot això als usuaris de les normes del Puig? Pues tot això supongué un obstàcul prou gran. Per què? Perquè una vegada que se creà la UVL, es tenia una normativa ja fixada com la oficial. Llavors, tot el que se feia després, que no estiguera exclusivament en eixa normativa, tenia moltes dificultats per a poder rebre subvencions, per exemple, o difusió. Sempre en l'excusa de que no estava en la normativa oficial. Per tot això, algunes persones que sí que ho saben en aquest moment esta normativa, pues passaren a usar el que ara es considerava com l'oficial, per a poder tindre les mateixes oportunitats que els altres valencians que sí que ho saben. Aixina que, clar, si tenim en compte que des de 1983 les noves generacions no podien deprendre les normes del Puig en l'escola, la creació després de la UVL i que els usuaris no tenien les mateixes oportunitats que aquells valencians que sí que se suposava que utilitzaven la normativa oficial, pues clar, es va produir una pèrdua d'usuaris. I després d'haver dit tot això, què ha sigut de les normes del Puig avui en dia? Pues bé, esta normativa continua estant molt viva.
si ho penseu, han passat ja quasi 40 anys des de que se llevà la seva oficialitat i continuen molt vives. Vos donaré uns exemples molt clars. Any darrere any, entitats com lo Ratpenat o l'Institut d'Estudis Valencians continuen fent cursos de valencià en esta normativa en distints nivells i l'assistència és bona. També continuen havent editorials que tots els anys publiquen un bon grapat de llibres en esta normativa. I què dir del Montfaller? El recolzament d'este col·lectiu a esta normativa és majoritari. Desenes i desenes i desenes de llibrets fallers es publiquen en les normes del Puig cada any. A més, lo Ratpenat, el Casal Bernat i Baldoví continuen fent concursos de llibrets fallers i la participació és brutal. Però, lo més important, continuen havent jóvens que volen deprendre esta normativa. Entenen que les normes del Puig, de veres, fomenten les formes tradicionals valencianes, cosa que altres no. I bé, això és tot. Des de l'univers del valencianisme esperem que vos hagi agradat este vídeo, doneu-lo un bon like i sobretot compartiu-ho entre els vostres contactes. És superimportant que augmenti el coneixement d'esta normativa i que se sàpia la veritat, sense manipulacions.